Bon dia, bona tarda a tothom. Començaré llegint molt breument el Decret 37/2017, de 18 d'abril, de nomenament del doctor Jaume Casals-Pons com a rector de la Universitat Pompeu Fabra. Els indicadors mostren, sense excepció, durant aquests últims anys, un progrés sòlid de la Universitat Pompeu Fabra un any rere l'altre. Però aquesta millora cada vegada és més difícil. No crec que pugui fer una llista completa de les condicions necessàries per la millora sostenible, però em veig amb cor de dir-ne tres. La primera condició és l'obligació que tenim d'intentar sortir de l'adolescència. Una adolescència estructural que pertany al nostre sistema universitari. Adolescència és el patiment per alguna manca, l'espera d'allò que encara no arriba, com la felicitat del jove Werther. Li semblava, diu Goethe, que la felicitat que mereixia el seu cor trigava massa a arribar. Les regles paternalistes exhaustives de l'Estat i els recursos escassos per la millora del finançament mostren el perfil d'aquesta adolescència crònica. La segona condició per la millora que voldria esmentar és la sensibilitat per l'esforç institucional i per les apostes a la llarga. L'atreviment és la principal condició de la seguretat i el progrés institucional quan parlem d'universitats. La tercera condició tracta de l'urgentíssim i més que necessari rejoveniment del nostre professorat i del nostre personal. La sostenibilitat de la Universitat Pompeu Fabra només, en segon lloc, és un problema financer. Que l'administració confiï i protegeixi a ultrança les organitzacions públiques basades en el progrés del coneixement i la cultura. Això, al meu parer, vol dir essencialment millorem les lleis, que han de ser curtes, regulatives en el sentit de les idees kantianes, és a dir, només orientatives, convidant-nos com a contrapartida a la responsabilitat i al retiment de comptes. Sabia que després d'haver-me perdut durant la campanya electoral en el món de les propostes concretes, enyoraríeu l'assaig i el comentari dels clàssics. Ja veieu que he tornat.